Bon dia! Bon dia. Ens disposem a fer el sorteig pel concert del dia 11, és a dir, diumenge, a Sabadell. Aquí tinc tots els noms apuntats de la gent que ha participat al Facebook dels Catarres. Són uns quants. Es veu? Vinga, va, posem aquí. Tanquem. A Carla Pastor Méndez. Senyor càmera, Carla Pastor. Ui, no Això és és res. supercremat, tio. Aquí. Mira, Carla Pastor Méndez, la primera que pot anar amb un acompanyant al concert. Una entrada doble per la Carla Pastor. Vinga. El Pol Cayuela Fontanilles. Fontanilles. Senyora. Felicitats, Pol. Molt bé. Ja tens la teva entrada. Ja tenim 4 persones que ens acompanyaran, perquè recordem un altre cop, les invitacions són dobles. Sí, ja ho has dit. I l'Helena López. Helena López, moltes felicitats. Gràcies per penjar tots vosaltres les vostres fotos amb el CD. I pels que no hagueu guanyat, d'aquí una estona penjarem un altre concurs en el que podreu venir un altre concert exclusiu dels Catarres d'aquí ben poc també. Bon dia. Bon dia.